Amics, amigues, benvinguts al nostre programa especial de Nadal de Compra a Torrent. Un any més, eixim al carrer, perquè avui ja és la nit de Nadal i per això tots els xiquets i xiquetes estan ja esperant a que esta nit aplegui el Pare Noel a les seues cases. Per això nosaltres avui també el que fem és eixir per a gaudir d'este trenet del Nadal i recordar totes les activitats que s'han posat en marxa des de l'Ajuntament. Per això parlem ja també amb Maria Muñoz, gerent d'IDEAT. Què tal, Maria? Bon dia. Hola, bon dia. Bueno, conteu-nos, perquè ja pràcticament ja ho teniu tot en marxa. Per exemple, alguna d'aquestes activitats que ja teníeu en marxa era aquest sorteig de la cistella de Nadal, que ja té una afortunada. Sí, ja té una afortunada, Maribel. Li vàrem entregar el premi aquesta setmana, estava supercontenta. I bueno, a més de la cistella, que és el premi gros, sabeu que hem repartit més de 50 premis el dia 18 i que ja la gent que li ha tocat pues, pot estar gaudint d'ell. També estos dies, bueno, va ser una llàstima que es va haver d'anul·lar esta fira per el mal horatge per aquest event, però bueno, el que sí que és cert és que han continuat endavant aquestes altres activitats, com el trenet, que avui ja recordem és l'últim dia, o també aquestes cançons als comerços. Com ha anat? Bueno, respecte al tema de la Fira de Torrent Comercial, aprofito per dir que és probable, més que probable, que es celebre el diumenge que ve. Aquesta setmana, així que vos anime a tots a visitar els comerços de Torrent Comercial. I sí, ja tenim en marxa tot, el trenet ha estat circulant 4 dies, avui és l'últim dia, el tema de les cançons nadalenques pues, també ha funcionat, hem aconseguit que 6 grups estiguin cantant per les vesprades en els carrers, animant pues, les compres nadalenques. I, bueno, i ara també els comerços, com sabeu, estan, tots els que participen en la campanya estan repartint participacions per a un sorteig que celebrarem el dia 7 de gener i que totes aquestes compres que fem durant aquests dies pues, entraran en aquest sorteig. També recordem aquesta exposició dels Playmobils en la qual vosaltres pues, bueno, també poseu aquest granet d'arena per als visitants. Sí, bueno, recordeu que alguns dels dies de l'exposició estem repartint papeletes i premis directes a canvi d'una xicoteta aportació per al punt d'aliments i la veritat que estem molt contents perquè com està venint molta gent a veure l'exposició de Playmobil pues, també està molta gent que està col·laborant. I avui, per exemple, des d'IDEA també participeu en aquestes activitats de la carpa perquè avui tenim una visita molt especial, el Pare Noel està avui ací. Sí, avui el Pare Noel està comprant ací en Torrent, va fer una paradeta ací en la carpa, va atendre els xiquets i a més anem a disfrutar d'un teatret que s'anomena El Venedor de Fum i jo crec que ho anem a passar molt bé este matí. Bueno, Maria, pues moltes gràcies per estar un matí més amb nosaltres i si te sembla anem a convidar a tot el món a que compri a Torrent perquè dins de no res hi ha el trenet i se n'anem a pujar. Sí, pues apugeu al trenet, mireu tots els comerços que n'hi ha, que estan oberts, que avui faran segur horaris especials i que a més queda encara el dia de Reis, així que n'hi ha que aprofitar estos dies. Clar que sí, Maria, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, que ho disfruteu. Bueno, pues amics i amigues, ja ho esteu veient, així ja pràcticament està tot el món preparat per a pujar a este trenet del Nadal, així que nosaltres també el que anem a fer és pràcticament ja pujar-nos també per a gaudir d'esta xicoteta volta i que anem a pegar per els carrers de la nostra ciutat. Anem allà. Pues amics i amigues, ja estem ací preparats pràcticament per a anar ja a fer este recorregut, com sempre, a este tren nadalenc i sobretot el que podem veure ja són aquestes cares d'alegria, de felicitat dels xiquets i xiquetes de la ciutat que, bueno, que van a pegar esta volteta en el tren nadalenc, però que de ben segur que també tenen ja preparades les seues cartes per a que ara quan tornem pues, també les puguen entregar al Pare Noel que avui, com ens deia Maria, està comprant ací a Torrent, està a la carpa. Així que el que anem a fer és també anar preguntant. Hola, tu com te dius? Quique. Quique, a veure, conta'ns, tu ja tens preparada la teua carta per al Pare Noel? Sí. Saps que avui està ací? Sí. Ara després has d'anar a veure el
demanar? A veure, compta'ns. Papa Noel. Però què li vas a demanar al Pare Noel? Què tens posat en la teua carta? Alguna coseta, compta'mos. Una bici. Una bici? I què més? També m'he pedit un cotxe. Però un cotxe per tu, però tu eres molt menut. També m'he pedit... un cuculele y también una pistola de Star Wars, pero de verdad. ¡Hala! ¿Cuánta cosa has demanat? Bueno, ara després ja veurem a veure com funciona aquestes coses, a veure si t'has portat bé tot l'any. Jo espero que sí, no? Tu t'has portat bé, enguany? Sí. Vale, pues entonces segur que el Pare Noel se porta molt bé també amb tu. Bueno, què tal, què vos sembla? Estes accions així per als xiquets per a tindre'ls entretinguts estos dies de Nadal. Molt bé. En este cas, què vos sembla? Heu participat ja a les activitats així de la carpa de Nadal? De la carpa no. Lo que pasa es que después se quedarem a la carpa a recibir al Pare Noel i que saluden els xiquets. I a més, també, avui també teniu un teatret per als xiquets, així que a banda d'aquesta visita del Pare Noel, també ara ho va poder gaudir, així que, bueno, que vagi molt bé este recorregut, que arranca ja. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, pues ja ho esteu veient, que tots aquests xiquets i xiquetes tenen moltíssimes, moltíssimes ganes d'acabar d'entregar aquestes cartes al Pare Noel. Com els estaven comentant, avui, en este cas, el que van a fer, ja ho saben, és aquest xicotet teatre per entretindre els més menuts, que se ho passen molt bé, que aprofiten aquestes vacances de Nadal. Però recorden també avui, fins a la 1:30 del migdia, la carpa que està situada a la torre, també van a continuar aquesta visita del Pare Noel, així que tots els xiquets i xiquetes que s'acosten fins a la torre van a tindre aquesta oportunitat de xerrar amb ell, de donar-li la seva carta i sobretot de passar-se d'allò més bé. I és que també ara estem ja pujant, en este cas pel carrer per Fray Luis Amigó, participant amb aquesta música festiva d'aquest recorregut pels carrers de la ciutat en este trenet del Nadal. Però també el que anem a fer és anar recordant que avui este tren de Nadal, per si estan a casa, recordar-los, encara estan a temps de participar i de pujar-se a una volteta perquè va a estar en marxa fins a les 2 del migdia. Siempre se oía con voz muy fina el sardito, el José. Hola, don Pepito. Hola, don José. ¿Pasó usted ya por casa? Por su casa yo pasé. ¿Y vio usted a mi abuela? A su abuela yo la vi. Adiós, don Pepito. Adiós, don José. Hola, don Pepito. Recordem també altres de les activitats del Nadal que també van a tindre lloc aquests dies, perquè també, si volen participar tant en amics, en família, d'esta carrera de Sant Silvestre, esta carrera popular, en la qual ja saben que estem tots convidats també a mostrar també el nostre vessant més solidari. També ja saben, recordant, fent aquesta arreplega per al Banc d'Aliments de la nostra ciutat. Ja saben que també es poden arreplegar eixos dorsal i anar lliurant aquests aliments solidaris abans de la carrera fins al 26 de desembre del matí, mentre que també es podran fer a les vesprades del dia 24 i 27 de desembre, també a la vesprada. També recordar que aquestes activitats de la carpa del Nadal van a continuar al llarg de totes les vacances de Nadal. Recordar avui aquesta visita del Pare Noel fins al migdia, però també recordem que van a continuar aquestes activitats ja també el pròxim dia 26 amb aquests jocs infantils, inflables i també sobretot una visita molt, molt especial d'allà, diguem, del més allà del nostre planeta. I és que els visitants de Star Wars també van estar ací a la carpa del Nadal el pròxim dijous 26 a la vesprada i ser Nadal amb Star Wars. També recordar-los aquesta exposició amb jocs infantils, però també aquesta exposició de Playmobil que està situada al antic mercat de la ciutat. Així que, bueno, són uns dies on l'activitat i aquestes accions per als més menuts no falten a la nostra ciutat. Adiós, don
casa. Mira, anem a parlar també amb un altre de les xiquetes que estarà gaudint d'este passeig del Nadal. Com te dius? Laura. Laura, conta'ns, a veure, tu què t'has demanat? Tu què has demanat al Pare Noel? Pues lo que más quería hace tiempo era un ukelele de madera, también una paleta de maquillaje de LOL y una funda para la flauta del cole. Oye, qué bé, he vist que eres una xica molt musical, t'agrada la música? Sí. Qué bé, i... A tu també? Però tu toques algo? O encara no, tu encara estàs aprenent. Toco mi guitarra porque mi guitarra, mi hermano pequeño, me la ha roto. Ala, bueno, pues entonces això també haurem de... Bueno, però la corda se canvia, tu no patis, que si no també, fica-li-ho també a la carta o al Pare Noel o als Reis, és qui tu preferisques. Bueno, i conta'ns, també què vas a fer estos dies? Has participat ja en alguns jocs d'ací de la carpa del Nadal? No, però luego cuando baixem del tren vamos a ir a ver al Pare Noel. Qué bien, ¿y le vas a contar así algo, algún secretillo, alguna cosa? Bueno, tampoco nos lo cuentes, ¿eh? ¿Ya tienes pensado lo que le vas a contar al Pare Noel? Sí. Sí. Pues res, xiquets, jo espero que, bueno, que segur que s'ho porta molt bé i que es van a portar tot el que li heu demanat. Sí? Sí. Bueno, pues moltes gràcies. Nada. Pues ja esteu veient que ací hi ha peticions per a tots els gustos i és que, clar, cada xiquet i xiqueta el que fa és aprofitar i, bueno, pues demanar en funció dels seus gustos. Ja veieu que, com sempre, la música és també pues, molt rellevant a la nostra ciutat. Així que també hi ha molts xiquets que mira que aprofiten pues, per a demanar aquests instruments musicals per a continuar aquesta tradició a la nostra ciutat. Així que ja saben, des d'ací, avui, des de Teletorrent, els estem convidant a eixir al carrer a comprar, com sempre, a Torrent, però especialment, clar que sí, en els Nadals i sobretot a aprofitar totes aquestes activitats nadalenques per a que els xiquets i xiquetes visquen amb la màxima emoció i il·lusió aquestes festes del Nadal. I continuem en este trenet nadalenc i el que fem també és parlar, perquè si important és el Pare Noel i més endavant els Reis Mags, també ho són, pues bueno, eixos pajes, eixos elfos que també van a estar ajudant. En este cas anem a parlar amb un dels pajes que avui està ací participant d'aquestes activitats del Nadal. Què tal? Bon dia. Bon dia. Bueno, conta'ns, com veus aquestes activitats del Nadal? Perquè bueno, avui ja és l'últim dia d'este trenet nadalenc, però els xiquets han estat encantadíssims de pujar i fer aquest passeig pel trenet. Los niños están encantadísimos, ya sabes, las navidades son para los niños, y, bueno, los padres también, en general para todos, pero disfrutan, vamos. Creo que los abuelos disfrutan más que los niños a veces, ¿no? Porque dices, otras. Y claro bien, sí. Muy bien. Y cuéntanos también, porque, bueno, ¿cómo has visto estos días a los niños? Porque, claro, para ellos, ahora, cuando tengan esa oportunidad de acercarse, pues, bueno, al Papá Noel y darle su carta, yo creo que ahí se ven esas emociones, esas caras de felicidad. Yo creo que va a ser un momento muy especial, que tenéis esa oportunidad de echar una mano y de estar ahí en primera fila. Pues mira, estamos súper, súper contentos ahí para estar ahí recogiendo las cartas para llevarlas a los Reyes Magos ahí y nada, y en breve estaremos para dárselas corriendo y que se los lleven todos a los niños. Claro que sí, porque es que ahora estos días es una actividad frenética, estamos ya, digamos, a contrarreloj y claro, cada carta tiene que llegar a su destino. Hombre, por supuesto, eso es importante, porque si no llega a su destino, mal asunto, ¿eh? Pero bueno, ¿tú cómo ves a los niños? ¿Tú crees que se han portado bien? ¿Van a tener sus regalitos? Yo creo que sí, la verdad, la mayoría se han portado muy bien. Sí, en general sí.
Muy bien, pues oye, muchas gracias y sobre todo mucho ánimo y muchas fuerzas para los días que tenéis por delante, que sabemos que vais a tener mucho, mucho trabajo. Sí, la verdad es que bastante. Gracias. Igualmente. Bueno, pues ja heu vist també així el testimoni també d'un altre d'aixòs pages dels Reis Mags que també estos dies tenen molta, molta feina per davant. Però bueno, ja veu, xiquets i xiquetes que ens estigueu escoltant i seguint des de casa, ja veieu que bueno, que si se doneu pressa, si se passeu per la carpa situada a la torre, aneu a tindre aixa oportunitat d'entregar la vostra carta tant al Pare Noel com als Reis d'Or l'Orient. Ja sabeu que així és l'única manera d'assegurar-vos que els Reis o el Pare Noel van a rebre la vostra carta i així podreu tindre aquests regalets que haureu demanat. Recordar-vos també totes aquestes activitats que van a tindre lloc a la carpa del Nadal. Per als pares, per a les mares, si teniu algun dubte, ja sabeu que podeu passar-vos per la carpa per a veure aquesta programació i si no també podeu entrar tant a les xarxes socials com a la pàgina web de l'Ajuntament perquè cada dia, ja sabeu, fins al Dia de Reis van a haver activitats cada dia. Així recordem algunes de les pròximes perquè també el proper dissabte continuaran i hi haurà activitats infantils i inflables de Playmobil, mentre que a partir de les 6 de la vesprada també hi haurà una projecció i ser cinema de Nadal de Playmobil, la pel·lícula. Diumenge també es repetiran aquests jocs infantils i inflables de Playmobil, mentre que a la vesprada també continuarem amb més cinema. Serà l'oportunitat de veure i de gaudir amb els xiquets de la casa Hotel Transilvània 3, unes vacaciones monstruoses. Tot això serà diumenge a la vesprada, però com vos diem, recordeu que podeu consultar tota la programació de la carpa de Nadal a través de la pàgina web de l'Ajuntament i les xarxes socials. Així que allí aneu a poder veure totes aquestes activitats per als pròxims dies. D'altra banda, avui també havíem recordat algunes d'aquestes activitats d'IDEAT i precisament una de les novetats d'enguany havia sigut aquest concurs escolar de dibuix relacionat amb aquesta campanya de comerç de proximitat, aliments de qualitat. Recordar que havien participat xiquets de diferents col·legis de la ciutat i és que pràcticament fa tan sols uns pocs dies s'ha fet l'entrega de premis, en aquest cas al Mercat de Sant Gregori. Finalment, els guanyadors van ser el col·legi de les Salesianes de Torrent, Col·legi Maria Auxiliadora, han sigut els guanyadors del primer premi, mentre que els col·legis d'Antonio Machado i de Sant Pasqual han empatat obtenint els dos el segon premi, mentre que el tercer ha quedat desert. Però, bueno, si aconsiga, ha sigut molt bona veure aquesta implicació dels més menuts de la casa per a comprendre aquesta importància de comprar així aliments de proximitat i, sobretot, així a la ciutat de Torrent, sense haver d'anar fora. Així que una altra activitat organitzada des d'IDEAT per a conscienciar als més menuts de la casa d'aquesta importància del comerç local i que, pel que hem vist per aquests resultats, així ha sigut tot un èxit. Thank you.
I recordeu, abans també parlàvem d'aquesta carrera solidària de Sant Silvestre. Però si encara esteu despistat i encara no sou inscrit, ja sabeu que no cal ser els primers a plegar a la meta, sinó que l'important és gaudir i passar-seu d'allò més bé. Així que si teniu ganes de participar, de disfressar-vos amb els vostres amics, família o el que siga, ja sabeu, o simplement vosaltres a soles, ja sabeu que encara esteu a temps de fer-ho. Si teniu algun dubte, podeu trobar tota la informació de la inscripció a través de la pàgina web de l'Ajuntament, www.torrent.es, o també a través de la pàgina web de la Fundació fdmtorrent.com. Allí aneu a poder trobar tota la informació per a saber com inscriure-vos i participar en la carrera de Sant Silvestre, a més també de posar el vostre granet d'arena solidari. El que vos assegurem és que les rialles estan més que assegurades. I com no, si participeu, també tindreu aquesta oportunitat de guanyar aquests premis per a comprar així als comerços de la ciutat. Així que ja veieu que són tota una sèrie de avantatges el participar en aquesta carrera de Sant Silvestre. Les rialles estan assegurades. I anem ja per la Font de les Granotes en este passeig que estem gaudint avui d'este trenet nadalenc, i el que anem a fer és també recordar també altres activitats d'esta programació nadalenca que han organitzat des de l'Ajuntament de Torrent, perquè, per exemple, ara estàvem parlant d'activitats per als més menuts de la casa, però recordem que no són els únics que estos dies estan gaudint d'aixes vacances més que merescudes. Així que per a xiquets un poquet més majors, d'entre 12 i 16 anys, també s'han organitzat tota una sèrie d'activitats al CIJA, a l'Espai Jove. Per exemple, el pròxim dilluns 30 també van a poder gaudir d'un escape room de Stranger Things. Serà una activitat en anglès i organitzada en 4 torns per a que tots els xiquets i xiquetes que vulguin puguen participar. Si voleu més informació, ja sabeu que podeu consultar-la, tota aquesta programació, a la pàgina web de l'Espai també, o bé de la Ajuntament de Torrent. I ara que estem escoltant Nadales, també recordar-vos que hi ha més tradicional estos dies que els belems. Ja sabeu que a la nostra ciutat hi ha una grandíssima tradició de belemnistes, i per això també des de l'Ajuntament ens recorden aquesta ruta de belems que es poden visitar a la nostra ciutat. Anem a recordar alguns dels belems que podem visitar d'este belem municipal de l'Associació de Belemnistes de Torrent, que està ubicat a la plaça Bisbe Benlloc número 4, ja sabeu, davant de l'Ajuntament, però també tenim este naixement més reduït, en este cas amb no tants detalls, però també molt, molt bonic, que està ubicat a la Casa de Cultura, a la plaça Major. També, d'altra banda, recordem el Belén de Playmobil a la sala cívica de l'antic mercat, és un altre dels que podem visitar estos dies, mentre que també tenim este Belén tradicional al Museu Comarcal. Així, en este cas, a la carrer Cervantes, també anem a poder visitar-lo de dimarts a divendres, de 10 a 1 i de 5 a 8, mentre que els dissabtes també estarà obert per a la visita de 11 a 1 i mitja i de 5 a 8 de la vesprada.
també recordar-vos per últim altres dos belens, com és el de la parròquia de Montsió, que també es pot visitar, i per últim el belem de la Setmana Santa, on també es podrà visitar els caps de setmana, dissabtes i diumenges de 11 a 1, a la Casa Museu de la Setmana Santa. Així que ja sabeu, amics i amigues, si vosaltres també teniu un belem ben xulo i els voleu ensenyar, ja sabeu, ara mateix els podeu ensenyar i pujar les vostres fotos a la nostra pàgina de Facebook, ja sabeu, Teletorrent, allí ens podeu comentar en esta retransmissió i així també podem veure com és el vostre belem, la vostra casa, aquesta decoració nadalenca. Conteu-nos, participeu també, perquè Teletorrent també la feu tots vosaltres. I com sempre també manem saludets als amics i amigues que ens estan seguint des de casa a través de la nostra pàgina de Facebook. Avui també donem un saludet a Maria José Ramada, que ens donava aquests bons dies, així que també un saludet per a ella. Ja sabeu, amics i amigues, us ho estàvem dient fa tan sols uns minutets. Si vosaltres també voleu compartir les vostres estampes nadalenques, la vostra felicitació, el vostre belem, el que siga, comenteu-nos, deixeu-nos als comentaris de la nostra pàgina de Facebook. Eixes imatges nadalenques que també així podrem veure-les i si voleu també les podrem compartir per a contagiar-nos d'aquest esperit nadalenc. I és que avui en esta nit de Nadal tenim tots moltíssimes ganes de gaudir i de participar de la emoció d'estos dies. L'edifici de l'Ajuntament de Torrent, això vol dir que ja quasi estem aplegant al final del nostre recorregut d'este trenet del Nadal. Però recorden, amics i amigues, que si teniu xiquets a casa, voleu participar d'aquest recorregut del trenet nadalenc, recordar-vos que avui encara esteu a temps de participar. Fins a les 2 del migdia va estar pegant voltes ací a la nostra ciutat. Ja sabeu, recordar-vos, és totalment gratuït, simplement heu d'acostar-vos fins a la torre per a participar d'este recorregut. I vos diem que les cares dels xiquets i les xiquetes d'il·lusió, d'alegria, de felicitat, ben mereixen este passeig. Així que anem ja quasi a encarar la recta final d'esta retransmissió que avui, dia de la nit de Nadal, estem fent des de Teletorrent, com és ja habitual este programa especial nadalenc de Comprar a Torrent. Amics, amigues, estem aplegant ja quasi a la torre i ja veieu darrere meu, si no el veu encara en seguida ho veureu, eixes cues que s'han organitzat i és que són molts xiquets que, bueno, que no han pogut participar en este primer recorregut del trenet, però bueno, ja veieu que molts d'ells ara van a continuar participant en esta segon passeig. Recordar-vos al llarg de tot el matí, els xiquets xiquetes van a poder participar i passejar amb este trenet nadalenc.
Però ara el que farem també és baixar del trenet i sobretot veure i parlar amb el Pare Noel, a veure què és el que tenen preparat per ací, per als xiquets de la ciutat. Pues així veieu, amics i amigues de Teletorrent, tota aquesta cua, que això vol dir que són els xiquets xiquetes que van a participar ara dins de no res en este passeig del trenet de Nadal. I anem a parlar amb alguns d'ells. Hola, què tal? Com te diuen? Celeste. Celeste, pues cuéntanos, ¿qué os parecen estas actividades? ¿Vais a subir también al trenecito? Ya es la tercera vez que subimos, hemos subido todos los días, hemos hecho todos los recorridos, genial, nos queda este solo. Muy bien, pues oye, vamos a hablar con los peques. Hola, ¿tú cómo te llamas? Dante. Y cuéntanos, ¿tú ya has preparado tu carta para el Papá Noel? Sí. ¿Y has ido a verlo? Está sí. Ahora en la carpa. ¿Le has entregado tu carta? Sí. ¿Y qué le has pedido? ¿Nos puedes contar alguna cosa? Que le he pedido una pista muy grande en el dinosaurio, muy grande en el peluche de color azul. Oye, ¿y el peluche? ¿Pero es muy grande? Porque a veces es muy grande y es un dinosaurio y es más grande que tú, ¿o no? No. Sí, muy grande. Vale, muy bien. Pero de color azul. De color azul, muy bien. ¿Y tú cómo te llamas? Me llamo Mila. Mila. Y cuéntanos, ¿tú también has entregado tu carta al Papá Noel? Sí. ¿Y qué le has pedido? Pues yo le he pedido, una cosa que es para los dos, ¿sí? que son como unas bolitas de pelo. Sí. ¿Vale? Que las metes en agua y se van transformando en un animal. ¡Hala, qué chulo! Oye, pues espero que haya sido muy buena. ¿Te has portado bien? Sí. Vale, pues nada, oye, que tengáis mucha suerte y pasadlo muy bien en el paseo este en el trenecito, ¿vale? Vale. Bueno, que vaya muy bien, adiós. Ja veieu en este cas com n'hi ha desitjos per a tots els gustos, tots els xiquets estan avui molt, molt il·lusionats i ja veieu també com els xiquets xiquetes pues, sobretot estan participant, alguns ja són experts i han estat participant i pujant al trenet de Nadal per les diferents rutes que ha tingut al llarg d'estos 4 dies. Recordar-vos una vegada més que si heu sigut alguns dels que no heu tingut aquesta oportunitat de passejar al trenet, avui fins a les 2 del migdia l'únic que heu de fer és acostar-vos així fins a la torre per a gaudir d'este passejet perquè els xiquets se ho passen d'allò més bé. Però ja, per a encarar aquesta recta final, el que anem a fer és entrar a la carpa de Nadal, perquè recordem, avui també continuen aquestes activitats i sobretot avui és el moment molt, molt especial per als xiquets perquè tenen una visita especial i és que el Pare Noel avui està visitant la nostra ciutat, així que anem a acostar-nos a veure si ja el podem veure. Pues ja veieu que avui hi ha diferents activitats per als que els xiquets i xiquetes se ho passen d'allò més bé. Tenim aquestes activitats de pintacares, però també la visita més esperada del dia d'avui. El Pare Noel està ací, a la carpa, junt a la torre, i ara anem a intentar, ara quan acabe de fer aquestes fotos, anem a intentar parlar un poquet amb ell, a veure si és possible i ens fa un xicotet hueco. Ja veieu, si avui voleu portar als vostres xiquets i xiquetes a que parlen i li puguen donar aquesta carta al Pare Noel, es facin una foto amb ell, ja sabeu que al llarg de tot el matí fins a la 1:30 aneu a poder gaudir d'esta visita. Així que ara en el moment que acaben aquestes xiquetes en la foto, anem a intentar parlar un poquetet amb ell. Hola! Oye, hoy tenemos una visita muy especial, estamos muy contentos aquí en Torrent de tener la visita del Papá Noel. Sí, bueno, querían que viniera a este pueblo tan bonito, que hay muchos niños y entonces digo, pues vengo pronto porque con el trabajo de hoy, antes de las 2 me tengo que ir. Bueno, ¿y cómo está viendo a los niños? ¿Le están pidiendo muchas cosas? ¿Cómo lo ve este año? Estoy viendo que este año la mayoría ya han echado la carta, entonces me traen menos cartitas.
algunos me lo cuentan al oído. Claro, es que al final lo importante es hacerlo llegar, pero algunos han sido previsores, no se lo han dejado para el último momento. Sí, hoy en día son bastante previsores y ponen más de 10 regalos, cuando la norma es, como mucho, 10. Muy bien, pero bueno, vamos a intentar recordarlo, que no se pasen de esta norma. No se pasen. Y que lo pasen muy bien y con familia. Y ya una última cosita, ¿cómo ha visto este año a los niños? ¿Cree que van a tener regalos o alguno se ha portado mal y habrá que dejarle alguna cosita menos? En general, todos son niños y son buenos. Pero hay alguno que hay que darle menos regalos que el año anterior por sus notas o por su comportamiento. Pero siempre se rectifica mejor. Claro que sí, pues nada, muchas gracias y le dejamos que siga con su trabajo, que sabemos que hoy tiene un día muy importante por delante. Muchas gracias a ustedes. Bueno, pues ya han podido hablar amb el Pare Noel y el que fem és ja també deixar que continuï gaudint d'esta visita dels xiquets i xiquetes de la nostra ciutat, perquè ja veuen, els nostres xiquets i xiquetes no són d'estos que ho deixen per a l'últim moment, sembla que avui molts ja havien entregat la carta, però bueno, tot i això, com no tots els dies ho té l'oportunitat de xerrar i de parlar pues bueno, cara a cara amb el Pare Noel, pues alguns, per si de cas, asseguren i li conten eixos secretets, eixos regals que han demanat a l'oït al Pare Noel, així que ja veuen que avui va ser un dia molt especial per als xiquets i xiquetes de la ciutat. Sí, sí, te contesta Wing. En este cas de IDEAT, així a la carpa del Nadal de l'Ajuntament de Torrent, perquè recordem, IDEAT també és solidari, és l'estand en benefici del punt d'aliments, amb el qual també estan participant al llarg de tots aquests dies de Nadal. Recordar que podeu acostar-vos així fins a la carpa i participar tant d'aquestes xicotetes aportacions, ja sabeu, aquest sorteig que ens comentava este matí Maria, amb el qual estareu contribuint a donar aliments per a aquest banc d'aliments de la nostra ciutat. Nosaltres el que anem a anar ja és acomiadant esta connexió, però això sí, abans sempre convidant-vos, com sempre fem, com vos recordem a cada programa, comprant a Torrent, és l'única petició que vos fem, perquè sabem que es podeu trobar de tot qualsevol cosa sense eixir de la ciutat i a més encara quan en estos dies hi ha tantes i tantes activitats pensades per als més menuts de la casa. Així que amb esta invitació el que fem des de Teletorrent és tancar així el nostre Comprar a Torrent especial de Nadal, desitjant-los molt bon Nadal i sobretot que compren a la nostra ciutat. Siguen feliços i que el Pare Noel els porte moltes, moltes coses. Adeu i bon any!